Escolta, tu ets la Montse Palou i ets la responsable d'aquest càmping, el càmping Vall de Camprodon. Això fins fa un temps, diguéssim que la gent venia a l'estiu per la bona temporada, potser la tardor en algun moment per als bolets i potser a l'hivern, no? A Vallter, a les pistes d'esquí i tal, no? Però ara ja és tot l'any pràcticament, no, Montse? És a dir, Sí. sempre hi ha un moment per venir aquí, no? Sí, és tot l'any. L'estiu doncs venen perquè, bueno, l'estiu aquí el paisatge és molt maco i aprofitar per fer caminades i bueno, anar en bicicleta. La tardor doncs els bolets, a l'hivern és l'esquí i Curses de pràcticament. muntanya també que estan molt de moda, Sí, no? se n'estan fent molt per aquí a la comarca i la gent aprofita per venir aquí i llavors van un o altre de la parella o a vegades tots dos, doncs van a córrer. De vegades ella i ella que corren els Sí, dos, a vegades són tots de vegades dos. només ell, de vegades només Sí, ella, sí, etcètera, sí, no? sí, sí, sí. I per tant, aquí la possibilitat com a càmping és un lloc molt xulo, tenim la muntanya. Això que situa'm una mica en l'entorn, on estem exactament ara? Aquí hi ha la muntanya de Sant Antoni, Sant que al costat Antoni. és la muntanya de Sant Antoni, que darrere Esteu hi ha a una Camprodon, ermita. estem a l'entrada de Camprodon, eh? Sí. Aquí el poble està aquí mateix, aquí a Sí, l'entrada. sí, sí. Això és Sant Antoni. Sí, i aquí hi ha una ermita que és l'ermita del Remei, que la gent també aprofita molt per fer una passejada curta. I per tant, aquí hi ha aquests bungalows tan xulos que estem veient, que són cases, pràcticament, són apartaments, són cases molt maques. Després hi ha les típiques caravanes d'autocaravaning, no? Sí. Per tant, hi ha diferents modalitats, no? Sí, hi ha el que són els bungalows, això que en diuen xalets canadencs, i llavors en tema d'excursionista i així, el que també està molt bé són uns pots, que és com un iglú, bueno, fa forma d'iglú, i bueno, tens uns matalassos a terra, i és per, doncs, només per dormir-hi. No tens cuina, no tens bany, però bueno, és per dormir, com si vinguessis en tenda, però més I la confortable. gent aquí què fa? Quina vida fa? És a dir, es lleven, digue'm més o menys allò, per dir una cosa, eh? Un dia concret, un dia normal, a quina hora es lleven, a quina setmana a dormir, quines coses fan? Bueno, llavors es lleven força aviat. La gent, normalment aquí a les 9, quan obrim, doncs veus que la gent marxa en bicicleta o que van a córrer. Llavors també aprofiten molt per anar a Molló Parc, molt així, molt familiar. Doncs a Molló Parc doncs, quasi bé és una visita I obligada. què és això? És un parc natural Un que hi ha parc aquí a natural. Molló, que està a 6 quilòmetres. I bueno, van fer la passejada, pots estar allà, doncs, quasi bé hi passen el dematí. Després dinen on, per exemple, la gent? La gent dina molt a les casetes, ho fan molt ells, Ells eh? mateixos aquí Sí, tenen cuinetes, tenen de perquè tot a a punt, més eh? cada un porta barbacoa i es fan la barbacoa i, bueno, sobretot ara, en aquest temps, Clar. quan comença a fer bo i així, doncs es fan moltes barbacoes o dinen, també van al restaurant, també ho fan, Clar. hi ha qui va, però normalment s'ho fan molt ells. A la tarda, què fan, per exemple? Una siesteta, una Bueno, partida de dòmino? a la tarda, no, jo crec que se'n van més, però llavors és la passejada a Camprodon, Passejada. a Beget, Setcases, clar, hi ha un entorn molt maco, i un pobles molt macos, i llavors és anar a passejar. I es coneixen entre ells, hi ha relacions socials, es fan Sí, amics, amb això del es fan WhatsApp, relacions. tots tenen grups de WhatsApp, que si pàdels, que si esquiadors, que bueno, Sí, la tot. gent que està aquí venen aquí que no es coneixen, però a través Sí, d'aquí es sí. fan grups de WhatsApp, comencen a Sí. quedar i es comencen a conèixer. Sí, i el que sobretot que els uneix molt són els nens. Els Clar. nens, clar, no els hi costa res de fer amistats i llavors darrere Els dels... nens uneixen famílies, eh? Sí. Aquest nen amb aquella nena, Sí, sí, aquest, aquest sí. altre amb l'altre i tal. Sí. Escolta'm, cal parlar dels ajuts líder, que són molt importants. Explica'ns la importància, no?, els ajuts líder, que us estan d'alguna manera ajudant a millorar infraestructures, ampliar serveis i donar-li més qualitat a tot això, no? Sí, amb els líders doncs, ens ha ajudat molt perquè hem pogut fer moltes coses, abans poder fer ampliar la recepció, abans poder fer una terrasseta allà fora, hem pogut fer, que això ha tingut molt d'èxit aquí a la piscina, doncs, uns jocs d'aigua, que això ha estat el que s'ha Això emportat és la molt Palma important. aquest estiu. Sí, Clar. sí, Per sí. tant, esteu contents d'aquesta col·laboració Sí, amb els ajuts líder sort n'hi perquè ha. us Sí. permeten bueno, ampliar, millorar i donar-li més qualitat a tot, no? Sí, sort n'hi ha d'això, d'aquestes ajudes, perquè, és clar, moltes coses segurament que no es podrien fer. Clar. Clar, això també la gent ho agraeix. Escolta, Montse, hi ha una cosa interessant i és que teniu una gran sensibilitat en aprofitar els recursos de la terra. Estem parlant de geotèrmia, estem parlant de recollida d'aigües pluvials. Per tant, explica'm una mica coses que esteu fent que són molt innovadores i que d'alguna manera són perquè els recursos de la terra, els recursos de la natura, aprofitin i ajudin a que
econòmicament, energèticament, tot vagi millor, no? Hi ha la, bueno, hi ha les plaques solars, que en tenim en un edifici on hi ha els lavabos, doncs el que són les dutxes van amb s'ajuda de la geotèrmica. Hi va la geotèrmica i plaques solars. Llavors també hi ha plaques solars, el que són tots els bungalows i els xalets, que són per les calefaccions i els aigues, doncs s'ha d'ajudar una mica de caldera, eh? Perquè no donen prou, però bueno, és una ajuda. És una ajuda, sí. I després el de les aigues fluvials és en els lavabos, van en els, el que són els vàters. Hi ha un dipòsit i llavors va als vàters. I gent, quina gent ve aquí? És a dir, gent de tot el món, de tota Europa, d'Espanya, o gent del país? Quin tipus de gent majoritàriament? Nosaltres tenim gent del país, de molta Barcelona i Rodalies, Mataró, Sant Quirze, Sabadell, és el que tenim. Sí que ve algun alemany, holandesos a vegades, però aquests són més amb autocaravanes i a la primavera i la tardor, així passants. Però el que tenim nosaltres aquí que lloga això són gent del país. Matrimonis amb nens petits, bàsicament, és el turisme que tenim nosaltres. Quanta gent pot estar per aquí en un moment important d'activitat aquí? Quantes persones? Bueno, és molt relatiu, perquè és clar, la gent d'aquí, el que són els bungalows sí que pot saber més o menys el que tens ple. Però llavors les caravanes ells les tenen aquí, però no pugen sempre, ells pugen bueno, quan els hi va bé. No? Però un dia molt potent, una setmana potent, un dia potent de dir, ho tenim tot ple, tenim tots els bungalows. Això com has dit que es diu això? Xalets canadencs. Els xalets canadencs plens, les típiques caravanes de caravaning plenes. Un dia que tot està ple, quanta gent hi ha aquí? Bueno, l'aforo d'aquí del càmping són 700, de 700 persones. 700 persones? 700 persones. Déu-n'hi-do. Sí. Sí, sí. Clar, mai està tan ple, eh? Clar. Perquè sempre d'això, però l'aforo és de 700. Montse Palou, un plaer haver parlat amb tu. M'ha encantat aquest lloc, estic segur que vindré. I, bueno, et puc dir que ets una privilegiada, perquè treballar aquí, estar tots els dies de l'any aquí, sí, sí. Suposo que ho veus clar, que és una meravella, sí, no? Sí, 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 perquè tens les èpoques en què hi ha gent, però també tens ara aquesta època que, bueno, hi ha una tranquil·litat i un benestar que, bueno, no es paga amb diners. Magnífic, un plaer, gràcies. Molt bé, igualment.